temps, les dones no podien fer quasi res. Elles estaven fent les feines de casa, mentre els homes estaven treballant. Encara que les dones i els homes tenim la mateixa capacitat intel·lectual. No com abans, que no podien ser ni cuineres, ni empresàries, ni futbolistes, ni siquiera científiques, etc. Uns anys més enrere, només podien treballar els homes, però gràcies a algunes dones ens hem convertit en una societat civilitzada. Les científiques han aconseguit grans descobriments. Una de les científiques és Marie Curie, que va guanyar 2 vegades el Premi Nobel. El primer va ser en 1903, el Premi Nobel de Física de la Radioactivitat, juntament amb els elements poloni i ràdio. 8 anys més tard, va guanyar el Premi Nobel de Química per haver descobert elements nous de la taula periòdica, el poloni i el radi. Ada Lovelace va desenvolupar el primer algoritme, cosa que va marcar el camí de la programació i va revolucionar completament la informàtica.